Estem amb l'Andreu Margarit, el capità del sènior masculí. Bona nit, Andreu. Bona nit. Com estàs vivint aquesta jornada de presentació? Bé, les presentacions sempre és un orgull, no? Viure-ho des dels primers equips, doncs perquè veus la gent que va pujant, veus tots els equips que hi ha, els nens, no? amb la il·lusió que ho viuen, i viure-ho des del primer equip, doncs crec que és un orgull. Ara parlarem del teu equip en especial, però en general, tot el Molins, quines novetats trobem, quins equips ens fan il·lusió, quins esperem una altra cosa, com ho veus? Bé, sempre és maco, no?, veure els més petits, que tenim nens del 2010, que només tenen 4 anys, i veure els més petits, tant 2010 com 2009, que són una mica més grans, doncs veure aquests que comencen també és encoratjador. A partir d'aquí també fa goig veure tots els equips que hi ha, no? Tenim, si no m'equivoco, 27 equips, i bé, doncs crec que ho hem de treballar, no?, perquè així sigui i perquè puguem seguir creixent. El primer equip masculí ha començat millor impossible de temporada, esteu capdavanters... Era obligat començar així de bé o us esteu sorprenent una miqueta vosaltres també? Bé, era obligat. El que està clar és que teníem un objectiu clar. Ja fa anys que estem intentant estar dalt, o sigui, arribar al maig a estar a dalt, i bé, aquest any era obligat, doncs ja l'objectiu era pujar de categoria, per tant, sempre s'ha de tenir un bon inici. Però estem acostumats a tenir un bon inici, però arriba el gener, arriba el febrer, i alguns partits que no puntuem el que hem de puntuar, doncs ens fan doncs no estar del tot bé o perdre punts que després ens costaran el no pujar, diguéssim. Quins són els errors que no s'han de cometre aquest any? La constància, o sigui, acostumem a competir molt bé contra els equips de dalt, però ens deixem punts contra equips que acostumen a estar a la part baixa. Per tant, doncs, aquesta regularitat o aquesta constància, doncs, crec que ha de ser l'aspecte a millorar. Avui que han vingut tots els pares, quasi gairebé tots els aficionats del Molins, t'agradaria enviar un missatge de cara que vinguin a tots aquests partits? Bé, el fet és que des de fa 2 anys que estem jugant el diumenge a les 5, puja molta gent al municipal a veure'ns, i bé, des d'aquí també encoratgem, no?, o animem a la gent a que pugui pujar, a que pugui vindre, i jo els hi prometo que es divertiran. Molt bé, doncs segur que serà així, us anirem seguint. Moltes gràcies, Andreu. A vosaltres, moltes gràcies.